El poema es diu Illa Violeta. Illa taronja i violeta, paradís de colors, regates profundes, coves humides. Sentor d'aigües vives, maduixes i cocos, farigola i romaní, selva i muntanya, sajolida, pebrella i mores silvestres. De geografia esquerpa i una gran vegetació, verda i vermella, capvespre rosa i pluges torrencials. Una nativa dansa envoltada de libèl·lules, liles i blaves, en el seu somni etern. Un nàufrag la contempla. Per últim jo, després la Salomé, un poema que té una història un tant... Els qui esteu posats una mica en la literatura sabeu qui és Jordi de Sant Jordi, un dels pocs poetes que estudiem a l'època medieval al País Valencià com a poeta valencià, encara que tots els poetes valencians de l'època medieval eren o fills de catalans o nets de catalans, però diem poetes valencians. Jordi de Sant Jordi fou un cavaller fet presoner a Nàpols, tots sabeu, encara que no venim ací a parlar de passats gloriosos de l'antiga corona de Catalunya, Aragó, València, Mallorca, el ducat de Nàpols, Atenes i Neopàtria i Constantinopli, tot allò. Tampoc és qüestió ací de fer com fan els espanyols quan parlen d'Amèrica. No és això. Però el cas és que aquest cavaller valencià, fill o net de catalans, fet presoner a Nàpols, allà quan Nàpols era de la corona catalana-aragonesa, fet presoner, escriu un poema que es diu Presoner, que és el que pràcticament estudien tots els estudiants que fan valencià en primer de batxillerat allà al País Valencià. D'acord? I a mi em vingué al cap tota una sèrie de coses sobre ja no dels presoners de l'època medieval, sinó dels presoners que som tots nosaltres a l'actualitat, al segle XX, segle XXI. Dic segle XX perquè jo considero quasi més del segle XX que del XXI. D'acord? I es diu així, el clam del captiu. Jordi de Sant Jordi diu, comença dient, desert d'amics, de béns i de senyor.
estranys viaranys porten o assenyat a situació de captiveri. Com cavaller del llinatge, fou obligat de fer estatge a Nàpols, fet presoner. Són les presons actuals diferents de medievals. Són gàbies sense barrots, com un riu ple de canyots, on cauen sense remei tant el plebeu com el rei. Gent de tota condició, tots hi fan aportació, des del més espavilat fins al més poc assenyat. En temps de la cibernètica, la gent és tan poc herètica. Ens creiem molt avançats i de poc no eixim pelats, de voler fer patrimoni, ja m'ho deia l'oncle Toni. Més oieu el clam del captiu que cobra vida i reviu, que ara està ben emboirat, no sap ni com ha passat, d'uns ullets i d'una nina, qui sap ella, mandarina.